Ahir a la tarda, la Nova de Blanes va fer un recital de cobla en un concert íntim a la Sala Torín. L'orquestra, rejuvenida a tots els nivells, és considerada una de les millors de Catalunya. L'encarem amb entusiasme, amb ganes, i de moment els altres pobles on hem anat ha tingut cert èxit, ha agradat molt, que és el que volem, que agradi, que la gent s'ho passi bé, i creiem que és un format que és molt adequat per aquestes èpoques ja de, anem a dir, de tardor i hivern. La formació, que compta amb 3 veus i 11 músics, va oferir un concert de música de cobla amb veus i un concert clàssic de festa major. Un concert molt versàtil que va crear un vincle entre el públic i l'espectacle. I us trobareu primer una part més clàssica amb algun tema de musicals, com és el Cantando bajo la lluvia. Després fem un tros del musical Maricel, on surt el Partu Ploro i la part dels Pirates, que és una mica més animada. I a partir d'aquí fem una sardana totalment arranjada pel nostre director, en Xavier Gómez, que és la sardana Somni, a 3 veus, amb tota l'orquestra. Al final es va oferir la sardana de la Santa Espina i el Girona m'enamora. Aquest concert forma part d'una gira que l'orquestra ha organitzat amb la Diputació de Girona per preparar-se de cares a la temporada que ve. Tot és província de Girona, farem Celrà, Fogars de la Selva, farem també Girona Capital, avui estem a Olot i en principi estem pendents d'un parell de programacions més cares a novembre.